La psoriasi és una malaltia inflamatòria, benigna, crònica i que es produeix en persones que estan genèticament predisposades. Bueno, està establert que hi ha un 2% de la població que pot presentar psoriasis aquí i arreu del món. Bueno, la causa real, la causa final, no se sap, però ja se sap que hi ha una sèrie de factors que ajuden al seu desenvolupament. La causa genètica, com he dit, uns factors predisposants, com per exemple el factor del tabac, el factor de la tensió emocional, el fet de la síndrome metabòlica que es diu que és tenir obesitat, ser hipertens, tenir sucre, tenir greix. Bueno, el símptoma és clar, són unes plaques que es veuen, que són molt cridaneres, que són vermelles, que descamen molt i que són gruixudes i que es poden veure en les persones que tenen el quadre clàssic, doncs es poden veure de manera simètrica als colzes, als genolls, a la zona lumbar, per exemple, i després a qualsevol zona del cos. El cap, per exemple, és una de les zones que es pot afectar amb molta freqüència. Qualsevol lloc pot afectar, des d'un 1% fins a un 90% de la superfície de la pell. La psoriasi es diagnostica clínicament. Els metges que estan entrenats en veure casos de psoriasis, doncs, només veient les lesions tan característiques que he explicat, de plaques vermelles amb una descamació tan característica, doncs, és molt, molt fàcil de diagnosticar-ho. Així i tot, quan hi ha casos de dubte, doncs, aquells malalts que tenen lesions incipients o aquells que s'han tractat amb cremes de cortisona, per exemple, doncs, a vegades pots tenir un dubte i aquí doncs, pots fer un estudi anatomopatològic, és a dir, fer una biòpsia perquè t'ho mirin al laboratori i et diguin si és psoriasis o no el que estàs veient. Doncs la psoriasi us podem tractar de diverses maneres. Si un té poques lesions o poc intenses, pot fer un tractament, per exemple, només amb cremes. Vull dir, a vegades només alguna crema, cremes amb cortisona, cremes amb derivats de vitamina D, doncs a vegades és suficient. Fins i tot, normalment el que veiem són psoriasis més intenses, més greus, i llavors agafem tractaments sistèmics. I aquí també n'hi ha de dues formes. Hi ha el tractament clàssic, que se'n diu, els que s'havien fet servir tota la vida, tipus metotrexate, retinoic i ciclosporina, que tenen una toxicitat relativament alta, i després els nous tractaments, els que se'n diuen biològics. Aquests són molt eficaços, són molt segurs, i l'únic problema que tenen és que són més cars. Home, és molt recomanable tota la vida, però amb la psoriasi encara més, el tenir uns hàbits de vida saludable. S'ha comprovat que el tabac influeix molt en que la psoriasi empitjori, l'alcohol influeix, potser no tant com el tabac, però també influeix en que pugui empitjorar les psoriasis. El que dèiem de l'atenció emocional, hi ha molta gent que quan fan un brot han tingut algun problema personal o la feina que fa que això empitjori. I després, doncs, el sobrepès, la hipertensió, la diabetis, el colesterol, tots aquests factors fan que les psoriasis empitjori. És veritat que la psoriasi dona molta alteració de la qualitat de vida dels malalts, per això que dius de l'aspecte personal, que ells mateixos es veuen i a vegades fins i tot les relacions amb parella o les relacions amb els amics, doncs es trasbalsa per culpa de tenir plaques, no? Però actualment la psoriasi és una malaltia que té tractament, que realment el tractament és molt eficaç, és molt segur i que en principi no curem la psoriasi, això ja ho sabem, però en els malalts que tenim en control, el seguiment a llarg termini demostra que aquest tractament es manté en la seva eficàcia al llarg del temps.